Encara que soni estrany, per fer submarinisme, el primer que hem de fer abans d'entrar a l'aigua és vestir-nos. Espereu? Doncs ja estem preparats. Ens hem posat aquesta mena de vestit fet amb un material que es diu neoprè i ens servirà per no passar fred. Si tenim algun problema, gairebé tot es pot solucionar. Per exemple, sabeu què hem de fer si se'ns omple la màscara d'aigua? Traiem aire ben fort pel nas mentre l'aixequem una mica. I ja està, problema resolt. Si tens una llanterna, pots il·luminar el camí.